Som el que mengem. Qualsevol cultura té uns productes peculiars que l'alimenten físicament i es mostra dins dels cicles festius. Uns productes que dona la terra i l'ésser humà els combina perquè l'alimentació no siga només un acte de supervivència, sinó de plaer. Productes naturals que es transformen gràcies a les mans de l'artesà i que passen de pares a fills. Gràcies a aquelles mans conservem cultura que es menja, cultura que ens fa també diferents i iguals. Apicultor. En llatí apis, que vol dir abella. En llatí colere, que vol dir cultivar. No és un astronauta, però se li assembla. És un apicultor. I és l'ésser humà que més coneix un món fascinant, l'univers de les abelles. L'apicultor cuida els animals que donen un dels aliments més preuats de la nostra civilització, la mel. Les abelles han creat una substància vitamínica i suculenta. Els mestres apicultors s'han ocupat de traslladar els insectes per aconseguir mel de diferents sabors, densitats i aromes. El pol·len de les flors dona les característiques particulars d'un líquid sagrat. Les abelles han treballat de valent per a crear un líquid amb el qual algunes civilitzacions soterraven els seus morts en l'antiguitat. Per això, l'apicultor ha provocat que les abelles canvien d'arna. Ara el rusc amb les seues bresques està deshabitat, però ple de la cera i de la mel que han produït els insectes. L'apicultor sembla un artista que treballa una obra mestra amagada dins d'aquells milers de cel·les que guarden la mel. Cada bresca es col·loca dins de l'extractor. El centrifugat provoca que la mel quedi enganxada a les parets de la màquina. Ara és hora que el líquid daurat ratlle i comenci a omplir contenidors enormes que la mantindran en perfectes condicions. En diferents fases, la mel es netejarà d'impureses i arribarà al consumidor amb totes les seues propietats. Carnisser, charcuter. Del llatí caro, que vol dir carn. Del francès chaud, calent. I croûte, crosta. D'alguna manera, bullir carn crua. Segurament és el nostre animal més complet. D'ell s'aprofita tot, fins i tot la cua. És el porc, un dels primers animals que l'ésser humà va aconseguir controlar. Actualment del porc continua aprofitant-se tot. I en molts pobles, una vegada a l'any se'n fa la matança, que és tot un ritual. Antigament era tota una declaració religiosa fins que a poc es va convertir més en un símbol d'abundància. La matança significava disposar de carn durant gran part de l'any.
Ara el procés és més quotidià i més higiènic. A poc, l'animal anirà donant les seues parts que després es convertiran en carn i embotit. Una de les seues peces més conegudes és el pernil. Però pot ser un dels processos més interessants és l'embotit, concretament el de les llonganisses. La carn de les llonganisses s'obté de la part superior de l'animal, convenientment picada i saonada amb sal, pebre i canyella. Després es pasta i es posa a l'embotidora. El budell acollirà la carn que s'ha transformat en unes llonganisses plenes de proteïnes i d'energia. El lligat que va dividint cada llonganissa és l'última part del procés. El xarcuter és el mestre que treballa la carn i la cou. És l'artesà que fa pernils cuits, mortadeles. Els mestres carnissers xarcuters són una part important en la nostra vida quotidiana. Ells són els proveïdors de gran part de les proteïnes en les nostres societats. Confiter. Del llatí confectus, compost, preparat, confeccionat. Del francès confiture. El gremi de confiters és dels més antics d'Europa. Curiosament, en l'edat mitjana, els ciris també es venien juntament amb les fruites confitades. Segurament perquè la mel anava associada inseparablement amb l'altra substància que proporcionaven les abelles, la cera. Per això aquell col·lectiu es deia Gremi de Confiters i Cerers. El confit bàsicament consistia a barrejar vegetals i fruits secs amb sucre, que antigament s'obtenia amb la canyamel. Així, la pasta de carabassa o la de moniato es mesclava amb el sucre i donava unes substàncies contundents que provocaven satisfacció a qui se les menjava. Una de les receptes més sorprenents que els mestres confiters fan encara és l'arnadí, un dolç islàmic que ara mateix continua viu, sobretot a la comarca de la Costera. Hem torrat una carabassa i l'hem convertida en una pasta molt atractiva. Els mestres confiters aniran afegint pinyons, panses i fragments minúsculs de fruites ensucrades que esdevenen pedres precioses en mans dels professionals. L'ametla mòlta aglutina encara més l'arnadí. Tot el resultat ha anat compactant-se i s'ha convertit en una amalgama saborosa i plena d'energia. Ara posarem el dolç en una cassola i li afegirem per damunt ametles, pinyons i sucre. El forn espera una de les meravelles gastronòmiques que els valencians podem oferir al món: l'arnadí. D'alguna manera, els confiters es transformen en escultors o pintors quan a poc transformen el massapà en formes dolces que ajuden a viure amb un somriure i marquen els dies més importants del nostre cicle festiu.
Gelater. Del llatí gelare, gelat, en estat fred. Fa només un segle, menjar-se un gelat era una experiència màgica que passava molt poques vegades a l'any. La raó era molt senzilla. Resultava molt difícil conservar el gel tot l'any. Per això, les caves a les muntanyes mantenien d'una manera natural aquell tresor durant molts mesos. Quan es tenia gel, en molts pobles funcionava un instrument certament curiós, la geladora. Es tractava d'un objecte cilíndric fet de suro i de metall. Per fora era de fusta i per dins metàl·lic. Enmig dels dos materials es formava una cambra en la qual es posaven els trossos de gel. Per a fer un bon gelat, primer tocava escalfar llet en un recipient. Quan estava calent, aquell líquid primordial rebia els ingredients que donarien sabor al gelat. Primer s'hi abocava el sucre. Després podíem afegir qualsevol substància que prèviament havíem preparat. Ous, canyella, fruites tallades, fruits secs molts, xocolata. Actualment el principi és el mateix, però la tecnologia ha facilitat molt el procés. Quan la barreja es posava a la geladora, el gelater no deixava de remenar durant més de 20 minuts fins que la fredor del gel impregnava l'emulsió interior. A poc, aquella substància prenia una consistència suficient. Per tot el món, els gelaters de Xixona venien el producte d'aquell procés costós. Es feia i es venia quasi al moment. Un aliment fresc, ple d'energia i sa, el gelat. Ara, el braç humà s'ha substituït per un braç mecànic, però el principi és el mateix. Posar productes de màxima qualitat perquè el resultat siga sempre extraordinari. Orxater, del llatí ordium, cereal que en valencià dona ordi. En italià orzo, en castellà cebada. Possiblement del llatí ordeata, que és la beguda d'ordi. De l'aigua va néixer la vida. Amb el seu soroll comença una de les simfonies més fascinants de la nostra cultura gastronòmica. El procés per aconseguir una de les begudes més refrescants i sorprenents del món, l'orxata. Les xufes s'han obtingut al camp, en les proximitats d'Alboraia, un lloc on els sediments i l'aigua donen un sabor especial a qualsevol cosa que creix. Primer, les xufes s'han deixat assecar. En sacs de 25 quilos comencen el procés quan es posen a remull. L'objectiu és hidratar-les, esponjar-les perquè després donen la seva millor substància. A partir d'ara, les xufes ballaran un ritme totes juntes. Ara passen a una segona fase. Les triturarem amb aigua i els hi afegirem els ingredients màgics, la canyella i la llima. La simfonia ara canvia de ritme. La xufa es transforma en líquid. Cada xufa va desfent-se i s'ajunta amb la llima i la canyella. El líquid de la vida, que en l'edat mitjana es considerava medicinal, comença a prendre forma. La polpa se separa del líquid. Per absorció, acabarem de separar totes les impureses. El director d'orquestra, el mestre orxater, manté en tot moment el tempo de la simfonia. Ara,
l'orxata rebrà la substància que l'endolcirà encara més, el sucre. Com un bon vi, al final del procés, l'orxata s'ha de tastar. El mestre orxater comprovarà que l'orxata ha eixit amb el seu punt just de sabor i de textura. Alboraya ha estès un llençol blanc per tot el món. Ara mateix, de les xufes es poden fer bescuits, pastissos i dolços. Fins i tot, grans personalitats han vingut de molt lluny per a tastar un dels líquids més suculents que ha creat l'Horta de València, l'or blanc, l'orxata. Forner. Del llatí panem, pa. Del llatí fornus, construcció en forma de volta o arc. A l'interior, en l'antiguitat, es coïen diferents materials com ara vidre, fang, aliments. Tornem als orígens. Mans i farina. Farina d'espelta. El primer cereal que l'ésser humà va usar com a aliment. Estem reproduint una acció que té uns 10.000 anys. És un dels factors que va provocar la revolució neolítica i que ens ha fet ser com som. Estem assistint a la manipulació de la farina i el seu producte més característic, el pa. Els ingredients són pocs, però junts fan l'aliment per antonomàsia de la civilització occidental. Farina, aigua, llevat i sal. Les mans comencen a pastar i a formar una massa compacta. És l'aliment que ens ha mantingut vius a molts occidentals durant milers d'anys. Ha estat la causa de revolucions, guerres i conflictes socials. Per a crear el pa, els forners fan un ritual ancestral que ara, en part, s'ha mecanitzat però que manté el mateix esperit. Quan s'ha acabat de fer la pasta, se li dona forma. La massa ara es col·loca al tauler on a poc fermentarà en un lloc fosc. Fa 100 anys a temperatura ambient. Ara, amb la tecnologia actual, sabem que la temperatura idònia són 28 graus. Quan el pa ha fermentat, el fiquem en el forn. A 215 graus en 30 minuts, el pa serà aquell aliment present en totes les cases. Les mans són insubstituïbles i cada mà és única, com cada pa. Pans de 1000 formes, textures i sabors, que sempre tindran una cosa en comú, un mestre forner que posa molt més que professió en cada obra. Pastisser, del llatí pastare, que vol dir pastar. El mestre pastisser treballa amb diferents colors, substàncies i textures. Els sabors dolços desperten des de la prehistòria sentiments agradables entre els humans. Al seu obrador, el mestre pastisser prepara receptes des de fa molts anys. Com un alquimista, cada mestre té els seus rituals, les seues receptes preferides, les seues mesures que només ell coneix. El nostre particular mestre ens proposa una recepta antiga. Farem amb ell unes suculentes coques escudellades. Comencem un dels dolços més espectaculars del nostre rebost trencant els ous en un recipient. Ara hi afegirem la llet, l'oli i el sucre.
tornem a batre-ho tot. La llima i la canyella dibuixen formes impossibles en la superfície de la nostra recepta màgica. La massa canvia de color a mesura que el mestre pastisser remena amb força el preparat. I ara ve l'artilleria pesada. Les ametles moltes, les panses i les nous. Amb la farina anirem formant la pasta. Ara s'escudella damunt de la neula. Només falta posar-li sucre per damunt i al forn. Torroner. Del llatí torrere, torrar o turris en forma de torre. El nostre viatge comença de la mà d'una protagonista diminuta, l'ametla. Ametles collides dels nostres ametlers que es transformaran en un dels dolços més extraordinaris del món occidental, el torró. Actualment, el factor humà continua sent fonamental, però la tecnologia ajuda a la tradició. La nostra història comença al costat d'una gran crisàlide plena d'ametles. Des d'aquell gran sac es distribuiran les nostres protagonistes a diferents forns per a torrar-les. L'ametla ja està preparada per al seu viatge. Per una banda, es barrejarà amb mel i clara d'ou. Serà l'inici d'un torró extraordinari, el d'Alacant. Una caldera mecànica barrejarà l'amalgama fins a arribar a la consistència idònia. Ara la pasta es dividirà a pes i se li incorporarà la neula. És ara quan es talla i apareix en la forma que coneixem el producte. El torró d'Alacant ja està preparat per a ser embolicat i distribuït arreu del món. La història del torró de Xixona és paral·lela, però més suau. Comença amb una pel·lícula de mel freda a la qual afegim l'ametla mòlta en un molí de pedra. La massa que en resulta de la barreja al molí es deixa descansar un dia a les sitges. En tot moment, el control de qualitat és màxim. Després passarà als boixets que durant 3 hores no deixaran de moure's amunt i avall. La massa ja és uniforme i té el seu color característic. La pasta descansarà durant 24 hores per assolir la màxima consistència per a convertir-se en el torró de Xixona. Hi ha moltes classes de torrons fets amb procediments diferents al llarg de la comunitat valenciana. Però la mà humana i el foc sempre barrejaran l'ametla i la mel, dos ingredients bàsics per a l'obtenció d'un dolç que va associat al Nadal. Formager. Del llatí formaticus, que vol dir en forma de, formatge. Del llatí caseus, que dona queso. Dimecres 9 del matí. La llet està quallant-se en un gran contenidor. És llet de cabra i l'han portada de les granges pròximes.
És una llet que té totes les garanties sanitàries, però que no ha experimentat cap procés químic artificial anterior. És una llet crua, una llet sana. De cada litre de llet, un 83% és aigua. La resta són els elements que es convertiran en formatges. Al costat de la cisterna, el mestre formatger està a punt d'iniciar un ritual que transformarà el líquid blanc en una substància sòlida. Ara, tota la llet d'ovella està a 5 graus i les pales no deixen de remenar-la. En 48 hores passarà un segon receptacle a 35 graus, on començarà a prendre més densitat. En 4 hores, el nostre formatger tallarà amb la lira el quall i el convertirà a poc en un gran mar ple de gel. Per damunt va apareixent el sèrum, de color groc. Mentre descansa, la química natural actuarà i anirà agafant el grau idoni d'acidesa. La quallada i el sèrum es trauen per separat. La matèria primera del formatge es talla per a poder encabir-se en els motldes i començar a prendre la forma característica circular. Ara salarem els formatges i passaran 2 dies a la cambra de ventilació. Els formatges ja estan preparats per a començar un viatge al·lucinant. Els bacteris naturals actuaran per a convertir aquells formatges en una explosió de diferents sabors i textures. En alguns formatges, el verdet anirà conquistant tota la superfície. Alguns altres es convertiran en pedres que es mengen. Centenars de formatges descansen ara mateix durant una bona temporada en la foscor per a despertar tots els nostres sentits en un futur molt pròxim. La Generalitat Valenciana, a través de la Conselleria d'Indústria, Comerç i Innovació i l'Ajuntament de València, han creat un espai molt especial. El Centre d'Artesania de la Comunitat Valenciana és l'espai adequat perquè el col·lectiu d'artesans dignifique el seu treball i difonga les seues activitats, la seva experiència i el seu llegat. Dins dels seus locals, el visitant descobrirà i admirarà productes artesans exclusius de la Comunitat Valenciana.